La solidaritat i l'esport caminen plegats el proper dia 15 de desembre en la 11a Caminada de Nadal Solidària. L'activitat, inclosa en el circuit d'itineraris urbans Barnatresc, inclourà un punt de recollida d'aliments que instal·larà Càritas Arxiprestat de Sant Andreu per tal que els participants i els que es vulguin adherir a la iniciativa puguin col·laborar portant aliments al punt de sortida de la caminada, a la plaça de l'antic canòdrom. En aquestes dades, encara el cor se'ns endendreix una mica més i bé que durant tot l'any hi ha gana, hi ha problemes, hi ha necessitats, doncs en aquest temps, per damunt de tot no volem que hi hagi ningú que trobi faltar alguna coseta a casa. L'Arxiprestat de Sant Andreu ajuda amb el seu rebost solidari a prop de 800 famílies que mensualment reben els aliments de la cistella bàsica. Referent als aliments que portaran, doncs se'ls ha fet una petita recomanació. Com sempre, recomanem aliments dels que corresponen al que nosaltres anomenem la cistella bàsica. La cistella bàsica seria l'oli, el sucre, la farina, el brou, les galetes, els llegums, la pasta, arròs i les llaunes de conserva, perquè són productes de llarga durada. I llavors aquests es pot dir que durant tot l'any sortiran. Però ara, per aquestes dades, evidentment, el rebost, a més de les entregues normals, fa una mica d'extra de Nadal. I aleshores també demanem col·laboració amb aquests productes, que són purament nadalencs. Serien els torrons, les neules, els almíbars, els fruits secs, etc. Totes aquestes coses. La participació a l'11a Caminada Solidària és totalment gratuïta i no cal inscriure's prèviament, però fent una aportació al punt de recollida d'aliments s'ajuda a cobrir les necessitats de moltes famílies. La sortida tindrà lloc el dia 15 de desembre, entre les 9 i 2:15 del matí a la plaça de l'antic canòdrom. El recorregut serà de 10 quilòmetres al llarg de la ciutat, passant per punts com la Sagrada Família, la Pedrera o la plaça Universitat, on s'ubicarà un punt d'avituallament. Es preveu que els participants completin el recorregut fins a la plaça Pau Vila en 2 hores i mitja. Per a més informació podeu consultar el web bsn.cat/Nadal. Trobareu tot el referent a l'11a Caminada Solidària de Barnatresc a l'apartat de Campanyes Solidàries.